Avui presentant la campanya de participació per la recuperació del Consell de la Joventut de Menorca. És una campanya informativa que posava en marxa, com bé deia, per la recuperació del Consell de Joventut de Menorca i s'inici de la segona fase d'elaboració del Pla de Menorca Jove. Creiem que en el moment que ens trobam és molt necessari recuperar totes aquestes polítiques de joventut, ja que durant aquests anys també no han brillat per la seva ausència. De recordar que, si no record malament, el darrer Consell de Joventut va ser el 2011 aproximadament. Per tant, duim 4 anys sense cap tipus de trobada juvenil on poder compartir i on poder escoltar els joves i les joves en les seves necessitats i les seves preocupacions. Per tant, durant aquest any de legislatura que ja duim iniciat, han començat a fer feina amb el govern balear per recuperar el Consell de la Joventut de les Balears, també, per tant, el Consell de la Joventut de Menorca, i també fomentant el diàleg amb associacions i amb els joves directament per dissenyar quin serà aquest pla i aquest nou Consell de Joventut de Menorca. Tot això, bàsicament, també es fa per intentar reduir les barreres de que els joves i les institucions estiguin tant fora un de l'altre i que els joves vegin en les institucions una eina per transformar la seva vida també i una eina útil per poder viure millor i a part les institucions per tenir, com no pot ser d'altra manera, l'esperit jove i tenir polítiques que afavoresquin la vida d'aquests joves. Per tant, és molt important començar a treballar amb ells i de la mà d'ells. El que presentem una mica és una campanya informativa per tal d'engegar, d'animar els joves i les joves a que s'apropin a les administracions, sobretot en aquest cas al Consell Insular, per tal de recuperar aquesta veu no perduda, perquè sí que sempre han tingut com a referent els punts d'informació juvenil i els casals, però directe amb l'administració perquè siguin actius en el disseny de les polítiques de joventut, que al cap i a la fi és la nostra prioritat i els necessitem per això. La campanya que deim que presentem, que du com a hashtag, com a tòpic Menorca és jove, té com a objectiu aquesta crida que el protagonisme i la participació dels joves està impulsada per l'àrea de joventut del Consell Insular, juntament amb l'INJove, com no pot ser d'altra manera, l'Institut de la Joventut, que és l'ens referent per tots els joves, al qual també estem treballant per tornar-li a donar el protagonisme perdut a peu de carrer aquests darrers anys i que esperem que prest també pugui estar allà a disposició dels i les joves. Aquesta campanya, com dèiem, se materialitzarà inicialment en uns flyers que repartirem, que es distribuiran per tota Silla. Després la coordinadora de l'INJove ens explicarà. És un flyer que té dues cares, una que per una banda vermella amb passió per recuperar aquests espais de treball, especificant que el govern de les Illes Balears està treballant, i com ho ha dit el conseller, nosaltres hi col·laborem en aquesta recuperació del Consell de Joventut de les Illes Balears, i nosaltres el que dèiem és simplement ara tenim l'oportunitat, perquè veritablement ho hem de visualitzar així, en positiu, com una oportunitat de recuperar el Consell de Joventut de Menorca, amb aquest nom o amb el que els joves es vulguin imposar després, perquè nosaltres comencem així perquè és el referent, però al cap i a la fi recuperar aquest espai de diàleg, de treball i de coordinació amb ells i amb elles. I el que dèiem és simplement que la veu dels joves i les joves és més que mai necessària i s'aniven a posar-ho en marxa. Per l'altra cara, perquè no pot anar dissociat, és un element que ha d'estar íntimament lligat, fent campanya de foment de l'associacionisme. Molt breument, simplement expliquem que el perquè i els motius pels quals els joves i les joves tenir una associació o formar part d'una associació si pot ser molt positiu, ja sigui per compartir experiències com per defensar les seves idees, donar veu als seus col·lectius o formar part, per suposat, del Consell de la Joventut, perquè, com molt bé deia el conseller, i ho he repetit, estem treballant amb el govern balear. No és una cosa que faguem ara, aquesta campanya la iniciem ara, però duim més d'un any fent feina en aquest sentit, tant en el Pla Menorca Jove com en la campanya aquesta. En concret, un exemple que estem fent aquesta feina és que a principis d'aquest any hi vam presentar al·legació a la redacció del decret de creació del Consell de Joventut
molt taxativament explicant que els joves que no formin part d'associacions legalment constituïdes també puguin tenir veu en el Consell de Joventut de les Illes Balears, igual que farem en el Consell de Joventut de Menorca, perquè fins ara el funcionament era que amb veu i vot únicament hi eren les associacions, les entitats legalment constituïdes, però nosaltres considerem que un jove o una jove que no hi forma part inicialment d'una entitat legalment constituïda, per què no la seva veu pot ser escoltada en el marc del Consell de Joventut. I bueno, bàsicament la campanya el que és un inici de la feina que ja s'està fent, com el conseller t'ha dit, i que tindrà un impacte insular, estarà distribuïda per tota l'illa, i la nostra coordinadora de l'Injove, Namandi, explicarà una mica com es farà aquesta difusió. Hem editat, o estem pendents d'editar 5.000 postals i 50 cartells, com ha mostrat ara el director insular, que repartiran, evidentment, entre tots els casals de joves i els punts d'informació juvenil de Silla, que a la vegada ho faran extensible en els punts mòbils que estan repartits en els centres escolars. Són 12 punts mòbils que hi ha actualment i esperam que d'aquí a final d'any puguin ja ser 15 i haurien completat, diríem, tots els centres d'educació secundària tindrien punt mòbil i es podran trobar tant aquesta campanya com d'altres, qualsevol informació que pensam que pot ser interessant per joves, la trobarem o la trobaran, bàsicament els joves, en els seus mateixos centres. Volem anunciar l'elaboració d'un pla Menorca Jove, on en els pròxims mesos s'obrirà en la seva totalitat el marc d'elaboració d'aquest pla. En aquests mesos venim fent feina en col·laboració amb l'OPSAM i l'IME per establir les estadístiques i les dades que estaran acabades aquest final de mes i s'obrirà, com deia, el procés d'elaboració d'aquest pla. L'objectiu, bàsicament, persegueix propiciar la participació de la joventut en el desenvolupament social, polític, econòmic, territorial, ambiental i cultural de Menorca, per tal que tinguem una fulla de ruta també i un document on aglutina totes aquestes preocupacions que, com dèiem antes, són tan necessàries per les administracions insulars. Com dèiem al principi, he presentat la campanya i aquesta campanya va lligada al procés d'elaboració del Pla Menorca Jove. Un Pla Menorca Jove que el fem en compliment de la llei de joventut, que és la que ens diu que les entitats amb competències en matèria de joventut hem de disposar d'un pla de joventut, que és, com deia molt bé el conseller, que és l'expressió full de ruta de què hem de fer i per on hem de caminar, en la participació i la veu dels joves dient quin ha de ser aquest camí, no una cosa que ha de decidir l'administració pública tota sola. I en aquest sentit, com també deia el conseller molt bé, no comencem ara el Pla Menorca Jove. Aquest mes finalitza la primera fase, que ha estat una fase d'estudi i diagnosi de la realitat de Menorca en matèria de joventut, que ha estat feta juntament amb l'OPSAM, amb l'Observatori Socioambiental de Menorca, de l'IME en concret, com a instrument propi del Consell, i que aquest mes acabarem de fer aquest estudi, aquesta primera fase, aquest document, aquest informe, que el que fa és recollir dades de moltes fonts diferents per tal d'aunar-les en un únic document de treball, serà el que donarà peu a aquesta segona fase. Avui, al web del Consell Insular, publicarem l'oferta de contractació menor de l'equip per a triar l'equip redactor d'aquesta segona fase, i aquest equip redactor, aquesta segona fase es distribuirà en 5 mesos, durant els quals hi haurà, per una banda, un procés de col·laboració interinstitucional per l'elaboració, el seguiment i l'avaluació d'aquest pla. Aquesta col·laboració es materialitzarà en convenis i en la creació d'una comissió a la qual hi volem convidar a institucions, entitats i joves que estiguin, per suposat, interessats en participar-hi, però sobretot a institucions i entitats que tenen una vinculació directa i indirecta en totes les polítiques relacionades amb la joventut. Això va seguidament en el que nosaltres considerem que ha de marcar la nostra gestió, que és la coordinació del treball, el diàleg i el treball en totes les àrees de gestió. Després d'aquesta col·laboració institucional obrirem processos participatius oberts mitjançant eines digitals i presencialment allà on els joves hi són,
D'acord? També amb la creació de meses tècniques per debatre i per treballar sobre cada un dels àmbits que treballarà el pla de joventut, que va des de qualitat de vida a salut, a ocupació, a educació, medi ambient i territori, participació i transparència. Un pla que hem de recordar, les polítiques de joventut són des dels 16 als 14 fins als 30, per la qual cosa en aquesta etapa vital i entre tot, i sobretot hem de debatre i hem de dissenyar polítiques. I finalment, aquest equip se n'encarregarà, a part de dinamitzar tot aquest procés, també de la redacció final d'aquest pla al final d'aquesta etapa de 5 mesos, per després la seva aprovació al ple del Consell i la seva posada en marxa, com no pot ser d'altra manera. El que pretenem és tornar a donar veu als joves i les joves, que tan necessari és, i han de recuperar també la participació per desenvolupar les polítiques que els afecten, però també les polítiques que ells i elles necessiten. Per tant, aquest equip de govern i aquesta conselleria en particular, juntament de la mà de l'Injove i també del govern balear, farà tot el possible i posarà totes les eines damunt la taula perquè sigui una realitat. Moltes gràcies.